Fem una nova entrevista del cicle d'entrevistes a candidats i candidates a les eleccions municipals i avui és el torn de Mireia Ingla, candidata d'Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Sempre estructurem les entrevistes en dos blocs, una primera sobre la configuració de la llista, com arriba la candidatura a les municipals, i després ja parlarem concretament de propostes. Molt bé. Comencem pel principi. Eres candidata perquè de fet va ser l'única precandidata de cara a l'Assemblea d'Esquerra Republicana. Quan es van fer les primàries. Sí, exacte. Com ha sigut això? Que només hi ha hagut una... Bé, quan tu decideixes fer primàries, es presenta qui vol i qui considera oportú. I moltes vegades doncs, passa que només hi ha una persona candidata i altres vegades, i a més, en aquest cas, només hi ha hagut una candidatura. Només va haver-hi, vaja, estem parlant de fa un any. Sí, sí, sí. Posteriorment ja heu començat a treballar, bueno, ja teniu tancada, evidentment, la llista, sí, programa i demés. Sí. Això, han implicat a tres assemblees. Hi ha hagut un cert debat en la constitució de la llista. Va, de fet, diria que ho vam explicar ja en aquesta línia. El tema és que en aquesta línia de nosaltres explicar durant tot aquest temps que volíem fer una llista transversal que s'assemblés al màxim possible amb la ciutat i que fos una llista també que aglutinés doncs, no, diferents perfils i fins i tot arribés a espais diferents, que això és un model que l'estem aplicant a tots els àmbits, no? Fins i tot en aquestes passades eleccions ho vam demostrar. Per tant, aquest és el model d'Esquerra Republicana, aquest que ens permet arribar a més llocs i ens permet guanyar, com si diguéssim, doncs intentar consensos, intentar acords en altres espais. El de més el teníem molt consolidat perquè ja veníem del mandat anterior, a més sempre hem explicat que ha estat un veritable èxit i que per tant era evident que l'havíem de repetir, tot i que vam fer... vam tornar a seure, vam reformular l'acord, etcètera, etcètera, però volíem arribar més enllà i estàvem en fase d'intentar algun tipus de negociació amb algun altre espai que al final no ha acabat sent i que per tant necessitàvem parar un moment, diguéssim, i ens semblava que anàvem tard, però necessitàvem parar un moment i replantejar-nos això i al final... Algun doncs, altre espai que és... Doncs ens ho podem imaginar tenint en compte el que estem fent a nivell de país, de l'entorn més de l'entorn de Comuns o Podemos o aquest sector doncs, molt més proper a Esquerra i com hem demostrat, no? Aquest 28 d'abril, ho tenim molt recent d'exemple i per tant aquesta era la idea. Però al final això no ha reeixit, malgrat hi ha bona predisposició en molts àmbits, a vegades no cal necessàriament fer una coalició electoral per arribar aquí, però en tot cas es va intentar. Vau haver de fer una doble assemblea per a aprovar la llista, perquè en un primer moment no va passar el tràmit, no? Exacte, va ser aquesta primera, on va haver-hi aquest debat i vam dir intentem-ho, anem més enllà, i per no encallar-nos doncs vam dir, val, doncs fem-ne una altra, i mentrestant acabem-ho de treballar, i mentrestant van acabar de sortir alguns noms que no hi eren a la primera, i insisteixo, no va acabar de fructificar un acord electoral pròpiament dit, que no dic que fos l'objectiu, però que era un terreny a explorar. I no teniu un debat intern entre algú que estava més disposat a poder fer el pacte amb Podem i altra gent que considerava que... No, la veritat és que t'he de dir que no, perquè no era tant el debat de si nosaltres el volíem fer o no, sinó la viabilitat de l'acord, no? Perquè al final tu no has de fer un pacte o fer una coalició només pel fet de dir he aconseguit sumar, si no aporta i si no és un tema consolidat, insisteixo, al nivell del que ha passat amb més, doncs tampoc no val la pena. I per fer això, doncs s'ha de treballar i costa. I bé, potser si les eleccions haguessin estat d'aquí un any o d'aquí mig any, potser això sí que hagués pogut reeixir, haguéssim tingut més marge de maniobra, però al final ha estat així, la coalició continua sent només Esquerra Més. T'ho deia perquè al principi de començar a parlar-se de la llista, Eric Gómez va treure un comunicat dient que tenia que no encaixava en la llista a petició d'algunes persones i que decidia apartar-se una mica. No sé això com ha acabat traduint-se. Bé, no, jo crec que el comunicat era més en la línia de que no havia de ser un obstacle a la llista tenint en compte que Eric Gómez ha estat el representant de les joventuts i que les joventuts es relleven, no?, com si diguéssim, i que per tant les joventuts tenen la seva nova representant, com no podia ser d'una altra manera, i m'explico perquè no entengui, ells tenen la seva pròpia assemblea, són les joventuts d'Esquerra, però en aquest sentit funcionen de forma sobirana i ells escolleixen els seus propis candidats. I existeix un protocol, un acord entre Esquerra i el jovent, de manera que tenen un lloc a la llista en proporció a la seva... o sigui, el seu volum de militància dins del partit i que per tant doncs, el jovent republicà havia d'estar dins els cinc primers i així sóc com ha acabat sent. Ell en qualsevol cas ja no és del jovent republicà. No, exacte. La representant és l'Alba Gordó. Sí, exacte.
A més de la llista pròpiament d'Esquerra, ho hem incorporat gent diversa en aquesta voluntat de transversalitat que deies, i entre ells trobem un exregidor de Convergència i Unió, com és Francesc Carol. Això és un intent d'apropar-se a l'electorat que tenia en aquell moment Convergència i Unió? Bé, és que el nostre objectiu és apropar-nos a l'electorat, però no per apropar-nos a l'electorat només, que també és evident perquè volem guanyar les eleccions, sinó perquè nosaltres expliquem allò que sempre diu Oriol Junqueras: si volem representar la gent, hem d'assemblar-nos en aquesta gent. I per assemblar-nos en aquesta gent, afortunadament, tenim una ciutat molt diversa. Crec que totes ho són, també, però en tot cas parlem de Sant Cugat. Tenim una ciutat molt diversa i, en aquest sentit, la millor manera d'apropar-nos en aquesta diversitat és tenint gent de diferents espais, com deia explicar al principi, no? I no només pels espais com a tal, sinó pel fet de que també aportar persones en aquesta llista, perquè aquesta és una llista transversal, però és una llista de govern, és una llista que l'endemà mateix de les eleccions pot assumir el govern d'aquesta ciutat, i això era molt important. Voleu assolir un govern, però segurament caldran pactes per assolir-lo, veient que tenim 12 candidatures a les municipals. Llavors, és una pregunta que ha anat fent recurrentment en rodes de premsa, però torno a insistir. El pacte prioritari és a les esquerres, és un pacte de forces independentistes? Bé, el fet és que tenim 12 candidatures, però és molt difícil arribar al 5% en unes eleccions municipals, i per tant que ningú pensi, vaja, potser em puc equivocar, que ningú pensi que hi haurà 12... Pel bé dels periodistes, esperem que hi hagi 12. 12 grups municipals, n'hi haurà menys, en tot cas tothom té dret a accedir-hi. Jo crec que ho hem explicat i s'entendrà que justament en aquests moments el nostre objectiu és guanyar aquestes eleccions, i a partir del moment de guanyar aquestes eleccions valorarem, primera, pel resultat i per tant per una qüestió aritmètica que és fonamental, doncs com podem governar la ciutat. Ho podem fer de moltes maneres i per tant totes en aquests moments són damunt la taula. Hi ha línies vermelles que jo crec que tothom es pot imaginar, amb determinats partits en els quals nosaltres no podem arribar a cap acord ni per qüestions nacionals ni per qüestions tampoc a nivell social. Inclou el PSC, aquesta línia vermella? No inclou el PSC, però sí que el que inclou és el programa electoral. I que, per tant, tenim un programa electoral que hem treballat de la mà de moltíssimes persones, que presentarem en breu un programa del qual n'estem molt orgullosos, perquè és un programa amb moltíssimes propostes i un programa també de ciutat i de govern, i aquesta és la nostra línia vermella més important. Permet-me que insistisca. Jo sé que dependrà del resultat electoral qualsevol pacte, evidentment, perquè sense el resultat no sabem què es pot pactar i què no. Però a partir d'algun votant pot dir, home, preferix un canvi de govern en un sentit d'esquerres, per tant, si a mi Esquerra em diu prioritzarem pactar amb les esquerres, confia en Esquerra. O pot ser algú diu, no, jo preferis que la prioritat siga un govern d'unitat independentista, per tant, si Esquerra diu que farà això, siguem a prop, Esquerra. Doncs si la gent que pensi que el que vol és un canvi de govern, el millor que pot fer és votar Esquerra més, perquè això ho pot garantir. Com més forts siguem nosaltres, més capacitat tindrem en aquest sentit, insisteixo, damunt la taula del programa. I després jo crec que en aquests 4 anys hem demostrat, i ho hem demostrat en molts àmbits, però també a l'Ajuntament de Sant Cugat, que nosaltres hem exercit la nostra força, la que teníem a l'Ajuntament, per exigir responsabilitat, governabilitat de la ciutat. Hem acordat 3 pressupostos concretament amb el govern del PDeCAT, i nosaltres hem estat treballant amb mocions i fent una oposició també contundent quan ha calgut amb les esquerres. Aquesta és la voluntat del partit que represento, aquesta centralitat política, i sobretot com més forta sigui Esquerra més a partir del 27 de maig, més capacitat tindrem de fer coses diferents. Parlaves del pacte pressupostari, han sigut 3 anys en un pel mig que no es va fer. Com és que finalment s'acaba fent? Perquè quan revises el grau de compliment dels anteriors, és cert que s'han fet algunes mesures, però n'hi ha moltes que no. Exacte. Per això, el revisar les mesures i veure que no s'havien complert, bé, ens va demostrar aquest govern que no era de fiar, i és per això que el tercer any del mandat no vam votar a favor d'aquest pressupost, perquè a nosaltres ens semblava que votar a favor de coses que no es faran no té cap sentit i és enganyar a la ciutadania. Què passa amb aquest darrer pressupost, en el del 2019? Passa que el govern no fa els deures, és a dir, continua incomplint allò que estava pressupostat, perquè moltes coses ja estaven pressupostades i no s'havien complert, i inicialment des del 2016
que va ser el primer pressupost, però nosaltres exercint aquesta oposició responsable i constructiva, aquest compromís que vam adquirir amb la ciutadania quan ens van fer confiança el 2015, ens diem que els pressupostos de la ciutat havien de tirar endavant, perquè si no hi ha pressupostos no es poden fer coses, no es poden fer inversions, no es pot ajudar la ciutadania, i com que aquest govern no va fer els deures, anàvem tard i malament perquè no es va seure a aconseguir consens aquest pressupost, un cop passat el termini per aprovar-lo de forma ordinària, Esquerra més va dir no pot ser, aquest pressupost ha de tirar endavant. I per tant el que vam fer aquesta vegada, a diferència de les anteriors, no és tant posar damunt la taula una cosa futura, sinó concretar allò que ja estava gairebé o que es podia concretar, que després ha demostrat que s'ha fet. Per exemple, el tema de la zona vermella, doncs ja el tenim. El tema és la inversió, les partides pressupostàries amb la sala de concerts d'ús polivalent, també la tenim. Per exemple, augmentar l'habitatge assequible, dos promocions noves que no estaven previstes en aquest pla 2030, recordem, doncs ara tenim dos promocions noves que s'han avançat moltíssim a la previsió, doncs valia la pena. Nosaltres quan són mesures que veiem que són realistes, que es poden aplicar i que no els quedarà una altra que complir-les perquè ja estan en un avançat estat de compliment, doncs és per la qual cosa avançaré a la taula. Sí, però hi ha alguns d'aquests temes que fins i tot ara que comencen a afilar-se una mica venen de molt lluny i realment s'ha avançat molt poc. La sala polivalent és un exemple, però la cobertura del parc central, el centre d'acollida d'animals... Nosaltres el que vam fer és vam posar damunt la taula aquells temes que veiem que ja es podien resoldre en brevetat. El cas del refugi d'animals. És la primera vegada que es parla amb l'Incasol, que ja es fa un pressupost per tal de començar a adaptar aquest espai. Es diu aquí el podem fer. Home, respecte a les anteriors, on posava partida pressupostària per fer un refugi d'animals, ara hi ha una gran diferència. Insisteixo en tema d'habitatge, insisteixo en tema de la sala de concerts d'ús polivalent, que no havíem arribat tan lluny, que ve de lluny això. Bueno, això pot passar a la història de Sant Cugat com una de les obres més reivindicades i que a més pel mig ha patit una quantitat de desviaments en tots els sentits, d'aquí i d'allà, hem anat canviant d'ubicació. Crec que estem en un punt on no havíem estat fins ara, però insisteixo, era un tema de responsabilitat. Ara no tindríem pressupostos i per tant el govern a partir del dia 27 de maig i per la part que ens toca, com que nosaltres volem assumir el lideratge d'aquest govern de la ciutat, nosaltres volem tenir uns pressupostos que ens permetés fer aquestes inversions previstes i que eren necessàries, l'escola, la mirada entre elles. Nosaltres no volíem arribar al govern i trobar-nos en què no podíem fer res durant tot el 2019 perquè no havíem estat capaços d'aprovar uns pressupostos que ens permetessin això. Aquesta és la tasca que ens vam proposar i per això vam seure a la taula. En diversos plens, després del canvi d'alcaldia, vas dir que havia canviat una mica el tarannà del govern. Consideres que ha sigut més còmode o més fàcil treballar amb Carmela Fortuny que no amb Mercè Conesa? Que jo tampoc no sé fins a quin punt em pertoca dir que és més fàcil treballar per comoditat, perquè al final no som aquí per la confortabilitat. Segurament si fos per això molts no hi seríem, no? Però en tot cas és evident que el tarannà de les alcaldesses no té res a veure. Ara, dit això, també he de dir que dir sí a tot tampoc no és un tarannà. Dir sí a tot simplement al final acaba sent un no a tot, perquè o és un sí a res, perquè tot no pot ser. Per tant, doncs bé, en tot cas, també hem de recordar que l'alcaldessa i el govern no deixa de ser, no deixa de formar part d'aquest govern de fa 32 anys que tenim, del mateix partit, amb el mateix projecte, amb el mateix model. Vull dir que tampoc canvis substancials no n'hi ha hagut. No hi haurà cap canvi fins que aquest govern l'assumim Esquerra Republicana més. Vull recuperar un detall que va passar en el ple, però que es va viralitzar molt i m'agradaria ara que, en tot cas, que matisares o que m'explicares una mica com va anar allò, que va ser quan vas fer la figa al regidor del Partit Popular. Això de seguida va començar a córrer per les xarxes. Entenc que ara te'n penedeixes d'haver-ho fet. Home, sí, però jo crec que no és que no me'n penedeixo ara, és que ho vam aclarir en el seu moment. Per tant, si jo no hagués dit res durant tot aquest temps, podria ara explicar si me'n penedeixo o no me'n penedeixo. Vaig demanar disculpes públiques i també en privat, i a més crec que és evident la relació que tinc amb el regidor del PP a nivell personal, que ha transcendit clarament el fet que som companys de ple i que per tant aquest tema va estar oblidat al minut zero. Que això al final és el més important. Per tant, era quasi més una broma que no un... És que era una broma, era una broma, però això en tot cas ja ho vaig explicar i podem, diguéssim, recuperar les explicacions del moment. Acabem de passar les eleccions generals, heu tret un resultat històric a Sant Cugat.
L'extrapoleu de cara a les municipals? Home, no, no l'extrapolem perquè no es poden extrapolar, són eleccions diferents, però sí que les tenim allà damunt la taula. És a dir, abans del 28 d'abril dèiem, és molt important per nosaltres, bé, jo crec que per tothom, però és molt important per nosaltres que aquest 28 d'abril tinguem un bon resultat també a Sant Cugat. Hem tingut un excel·lent resultat, per tant, és important per nosaltres. Parlem de propostes. En algunes de les rodes de premsa i també a la web de la candidatura es planteja com tres elements a tindre en compte bàsics en la candidatura d'Esquerra. D'una banda hi ha el que anomenes una ciutat republicana o, vaja, que Sant Cugat treballi per la república. Què pot fer Sant Cugat per la república? Bé, nosaltres quan parlem de ciutat republicana anem més enllà del concepte república com a forma d'estat. Nosaltres considerem que Sant Cugat i tots els municipis poden fer per la república. En tot cas, ho hem explicat sempre, aquesta república que l'hem de dotar de contingut, més enllà de canviar-li la bandera, no? De contingut social i que, per tant, de mesures que facin avançar aquest país, tirar endavant, sobretot ajudar aquells que més ho necessiten, reforç dels serveis públics, infraestructures, etc. I que això sempre hem dit que s'ha de fer de baix a dalt, no? Perquè també volem canviar el model de fer política, no? I això sí que aquí hi ha lliga amb el que volia explicar quan parlem de fer ciutats republicanes i polítiques republicanes. Nosaltres, que som un partit republicà, que portem la R en les sigles del partit, un partit que gairebé té 90 anys d'història, doncs per nosaltres fer polítiques republicanes vol dir polítiques al costat de les persones, vol dir fer-ho a través de la participació ciutadana, transparència, retre comptes, fer-ho d'una forma escrupolosa en la utilització dels recursos públics. Vaja, el que hem estat fent aquests més de 80 anys en les administracions on hem governat de forma impoluta durant tot aquest temps. Per nosaltres, polítiques republicanes vol dir això, no? Posar l'interès comú per davant de tot i, per tant, les ciutats encara més, no? Els ajuntaments som l'administració més propera a la ciutadania i, per tant, ha de ser exemplar en aquest sentit, en la utilització dels recursos públics i, sobretot, posar totes les eines a favor de les persones perquè pugui tothom tirar endavant i en definitiva, Sant Cugat sigui una ciutat, que això també ho hem dit molt, per a tothom, no? Això és fer polítiques republicanes. Però això no necessàriament és un camí cap a la independència. Bé, per nosaltres el camí cap a la independència sempre hem dit que són les dues cares de la mateixa moneda. Hi ha l'alliberament nacional i l'alliberament social. Ahir va ser el dia del treball. Nosaltres reivindiquem la derogació de la reforma laboral o reivindiquem que els treballadors tinguin una situació molt millor en el mercat laboral a combatre la precarització. Això vol dir caminar cap a la independència? Per nosaltres sí, perquè la independència, la república, el país, l'estat, el volem per posar-lo al servei de les persones. I a nivell local, l'Ajuntament què pot fer en el camí cap a la independència? Concretament només cap al camí cap a la independència, sí. No en l'altre vessant del concepte. Algunes candidatures, concretament primàries, que és una de les entrevistes que hi hem fet, el que critiquen és que la resta de partits independentistes diuen que, bueno, que sí, que són independentistes, però semblen autonomistes, no? És una de les crítiques que fan. Perdona que rigui o que somrigui, com a mínim, no? Quan se'ns diu això d'Esquerra Republicana. 88 anys d'història. Nosaltres som els més independentistes de tots, perquè nosaltres érem independentistes quan només ho érem nosaltres. I érem quatre gats, no només en general, sinó a l'11 de setembre. Nosaltres som aquell partit que se'ns deia que somiàvem, aquell partit que érem uns radicals, aquell partit que ja portàvem l'estelada abans que ningú sabés el que era una estelada. Per tant, en aquest sentit, i des de sense cap superioritat moral, però diguéssim lliçons d'independentisme, cap ni una. Però a nosaltres aquest discurs sempre l'hem acompanyat, de discurs social, sempre. Per nosaltres el canvi de bandera no ens portarà enlloc. Per tant, què es pot fer des dels ajuntaments? Governar bé, governar a favor de les persones. Aquest és el nostre compliment. Si algú vol insistir com vol construir la república d'una manera, tampoc no hem d'entrar nosaltres en aquest discurs. El nostre és aquest, aquest és l'objectiu. De fet, és el mateix que dèiem fa molt de temps. Els nostres programes electorals ho podem demostrar. Nosaltres al programa electoral teníem un apartat sempre de construcció de la república. Sempre, quan només el teníem nosaltres. En aquell moment ja parlàvem d'independència, d'estat independent, de dret a l'autodeterminació i de república catalana. Un altre dels punts que teniu al programa és l'equilibri, i parleu concretament de manteniment, tenint en compte els barris com un dels valors bàsics. Què li passa a la ciutat que no està equilibrada? De fet, el programa electoral encara no l'hem presentat. Les propostes bàsiques d'eixos. D'acord, ho dic perquè encara no l'hem presentat i està en fase d'esmenes i s'ha d'aprovar per l'Assemblea. Sí, això és fonamental i, per tant,
parlarem de... Bueno, però sí que és veritat que com que hem fet moltes trobades ja de, de feina per programa, perquè aquest programa no ens l'hem inventat nosaltres, sinó que l'hem fet de la mà de la ciutadania, certament en podem parlar. Sí, quan parlem d'equilibri territorial ens referim a aquest dèficit històric que reivindiquen i que del que denuncien la gent que viu als barris de Sant Cugat. I aquesta crec que és una realitat i que fa molt de temps que a més és constatable, no? Que el govern massa temps s'ha cenyit a fer inversions de manteniment de l'espai públic només al centre, no? I als barris demanen també que se'ls tingui en compte. L'equilibri territorial en aquest sentit nosaltres vol dir això precisament. No? Mm-hmm. Però com es tradueix a la pràctica aconseguir-lo? Bé, doncs, per exemple, amb partides de manteniment molt més elevades i amb allò que hem explicat, ja hem començat a explicar, malgrat que no tenim el programa electoral aprovat, que nosaltres proposem un reglament de descentralització i una regidoria en aquest sentit que faci acostar també l'Ajuntament en els barris i que per tant sigui molt més directe, sigui molt més àgil aquesta denúncia de les qüestions que passen de manteniment, dels cursells, de voreres, de que s'ha caigut un pal de la llum, de que hi ha el fil que penja, de tot això, ja no entro en equipaments també, però només de l'espai públic com a tal, del que coneixem per carrers i places, per entendre'ns, doncs el que proposem és crear una via molt més ràpida, no? De denúncia d'aquestes situacions, resposta en 24 hores i tenir fins i tot una patrulla mòbil de la brigada, de manera que pugui accedir molt més ràpid. És a dir, aquí del que es tracta és de que el camí, el fil directe entre el ciutadà i l'Ajuntament, que acostuma a ser entre el ciutadà i l'administració, que acostuma a ser molt farragós, com que des dels barris encara és molt més farragós perquè està més lluny i som menys, doncs agilitzar-lo i fer-lo més curt. Per tant, com ho expliquem així, apropant l'Ajuntament als barris. Aquesta regidoria canviaria en alguna cosa els consells de barri, tal com funcionen ara? Aquesta és una de les prioritats que farem a partir del dia 27, és començar a treballar de la mà dels consells de barri, em refereixo a entitats, representants, etc., i de les forces polítiques, per fer aquest nou reglament de descentralització, on aquí està obert tot, i per tant reformularem el que calgui a través del consens, que no, des del nostre punt de vista cal, no perquè ho digui la gent d'Esquerra, sinó perquè portem molts anys, però en concret aquest mandat, assistint als consells de barri, alguns fins i tot, un concretament l'hem presidit, però per tant som molt actius en aquest sentit i que és una de les mancances que tenim, no? Reformular aquests consells de barri perquè siguin veritables òrgans de decisió, no de participació només, sinó de decisió. I per tant jo crec que cal fer moltes coses. A la Floresta hi ha una plataforma que demana fer un consell del poble en un camí cap a una MD. Això ho feu propi? O... Sí, el camí, vam explicar-ho perquè hem fet aquest debat allà a la Floresta, vam participar de forma activa, no entrarem en el nom de l'AMD perquè això genera unes dificultats que ara mateix no són possibles, però nosaltres és evident que volem augmentar aquesta capacitat de decisió i que per tant hi donarem suport en aquest sentit, que comptin amb nosaltres i que subscrivíem aquelles demandes que fèiem, perquè per nosaltres l'important no era tant com ho dèiem, o sigui, com es dirà, sinó per fer què. No? I a nosaltres ens sembla que, entre altres coses, per fer això que he dit ara, que al final és el que ens demanen els veïns i les veïnes, eh? Avui tampoc no ens estem inventant res. Paral·lelament tenim dos temes territorials de fora de Sant Cugat, per un costat Vallpineda, per l'altre Bellaterra. Estaríeu d'acord amb l'annexió? Bé, nosaltres hem dit que respectàvem, amb això ens hem posicionat públicament, que respectarem aquesta decisió que estan fent. No ens consta, respecte a Vallpineda, també t'he de dir que no ens consta res massa formal i massa estructurat. Per tant, em baso només amb alguna idea que ha sortit, però que no hem contactat amb ningú ni ningú, res. Per tant, puc dir poc en aquest sentit. I respecte a Bellaterra, sí que estem al cas de que s'està fent tot aquest procés de recollida de signatures i, en tot cas, el que es decideixi. Aquí hi ha una part de formalitat administrativa que, diguéssim, que ens vindrà donada, no? I que és un procés i que per tant, no veiem quina és la resolució. Però nosaltres respectem, com no podria ser d'una altra manera, el dret a decidir. Vaja, és que nosaltres som els campions de respectar el dret a decidir. I un altre d'aquests eixos que ja concretareu més en el programa és l'habitatge, com un dels grans problemes que ha tingut la ciutat. I sempre que parlem d'habitatge ens trobem en un problema, és que la ciutat ja està pràcticament acabada, li queden pocs creixements. Què es pot fer en una ciutat que ja tenim feta, no? Certament. No només és un eix, però nosaltres és la prioritat. Sí, hem de dir una prioritat és habitatge. I des dels dos àmbits, des de l'àmbit social, perquè aquí tenim problemes d'habitatge, aquí hi ha gent que se la fa fora, aquí hi ha gent que està desnonada, aquí hi ha gent que té emergència habitacional,
I ho remarco perquè això, si ens estàs veient algú que viu a l'Hospitalet de Llobregat, es pensaria que no estic descobrint res, però és que aquí a Sant Cugat hem estat molt de temps, de fet, tot aquest mandat, gairebé sense reconèixer tot això. Poso un exemple, la taula d'emergència habitacional es constitueix per primera vegada el gener del 2019, és a dir, fa 5 mesos, encara no. En una ciutat on fa molt de temps que expulsa a la ciutat on té el lloguer més car del país. Per tant, la vessant social de l'habitatge. Tenim poc camí per recórrer, certament. Hi ha encara un gran àmbit, que és la zona aquesta de Can Mates, de la Boehringer, que encara allò ho hem de decidir què volem fer. Nosaltres el que estem proposant és parem un moment i pensem com volem créixer per aquella banda, què volem fer allà, perquè certament aquest govern va proposar construir 600 habitatges en aquella zona, a Camp Fontanals, que és aquesta zona que estic dient jo, però nosaltres al seu dia ja vam dir que això no ho veiem viable, entre altres coses perquè concentrar tot l'habitatge públic en un mateix lloc no és sostenible i no respon a què són les necessitats de les persones de la ciutat. Per tant, ens queda aquest àmbit que és prou gran, aquest àmbit l'hem de treballar, l'hem de consensuar i nosaltres ens el posem com a objectiu. Per tant, nosaltres a partir del 27 de maig, aquesta àrea d'urbanisme que assumim amb tota la seva extensió, posarem aquest tema damunt la taula i per altra banda hi ha mesures que algunes les hem començat a treballar, que nosaltres les hem impulsat, que són el tema del tanteig al retracte, el tema de la corresponsabilitat entre la promoció privada també a l'hora de tenir habitatge assequible. Hem d'acabar amb aquell mite de que s'ha viscut tants anys, no, el mite no, és una realitat que s'ha viscut molts anys en aquest país en general, vivint de la construcció, de l'especulació immobiliària, traslladant a l'habitatge en el marc on no havia d'haver marxat mai, que és en el del dret fonamental, del principi rector constitucional, aquests que defensen aquesta sacrosanta Constitució, es veu que aquest article no l'han llegit, però en tot cas, aquí és on tenim el marge, el camp per recórrer, no? També, de la mà també del sector privat, però aquí és on nosaltres proposarem cohabitatge, que vol dir la possibilitat d'explorar, de tenir en l'habitatge unifamiliar que passi a ser cohabitatge, que hi hagi les dues opcions, a través de les modificacions corresponents al planejament, tot el tema del cooperativisme, etcètera, que també es pot explorar, i en tot cas avançar en aquest àmbit i experimentar al màxim totes les possibilitats que ens dona la llei d'urbanisme, que ens en dona. El que passa és que en aquest país, com que ha estat molt de temps que no s'ha preocupat ningú del tema de l'habitatge, doncs ara com correm i tots correm, però tenim opcions. Per tant, tenim marge per recórrer. Ara, és veritat, ni és fàcil, ni és ràpid, ni hi ha una fórmula màgica. Qui digui que té la fórmula màgica per resoldre el problema de l'habitatge a Sant Cugat, directament menteix. I nosaltres això no ho diem. Però com que sí que serà la nostra prioritat, insisteixo, tant des de la perspectiva social com de la vessant urbanística, doncs nosaltres sí que ho posarem damunt la taula. Aquest mandat s'han pres diverses mesures en matèria d'habitatge i a tots els candidats us estic fent un repàs de cadascuna per saber què penseu, de si han funcionat o no, si es podria canviar alguna cosa. Comencem per el 30%. La reserva del 30%. Sí. Bé, nosaltres dèiem que anàvem més enllà. De fet, quan el govern va fer aquest plantejament, vull recordar que Esquerra va presentar en el ple anterior just la proposta, una proposta similar a la que s'havia plantejat a la ciutat de Barcelona i que per tant estava molt fonamentada tant des del punt de vista de viabilitat econòmica, perquè nosaltres no volem, diguéssim, ser un fre a que, la, no? que les empreses continuïn creixent en aquest àmbit i el que calgui, no? en la iniciativa privada. I tant, insisteixo, tant des del suport de viabilitat econòmica com també des de la viabilitat tècnica entesa des del punt de vista legal. Em refereixo des del marge que dona aquesta llei d'urbanisme que abans he comentat. Nosaltres vam presentar aquesta moció al ple plantejant aquesta iniciativa que fins i tot podíem anar més enllà i plantejar el 50% en la part del no consolidat. Per tant, si la pregunta era el suport, doncs tot el suport. Vaja. Has dit, no estem en contra de que les empreses puguen fer negocis i ser viables, no? Això realment és compatible, però al final, si les empreses estan fent negoci, pot anar en contra del dret bàsic. És que hem de créixer de la mà de les empreses. Clar, és que aquesta ciutat i aquest país i aquesta societat nostra necessita creixement econòmic i això només ho podem fer de la mà de les empreses. El que passa és que el que hem de fer de la mà de les empreses és fer que aquest creixement sigui sostenible, que aquest creixement no impliqui deixar gent pel camí, ni a Sant Cugat ni enlloc. I per tant, treballarem al costat de les empreses en tots els àmbits que puguem, amb col·laboracions amb el sector privat, amb allò que calgui, per tal d'aconseguir que aquest creixement econòmic per això pugui arribar a tothom. Per això et deia
que ha d'haver-hi aquesta viabilitat econòmica i per això està estudiada també la viabilitat econòmica. De fet, hi ha unes moratòries, hi ha uns topalls d'aquelles persones, d'aquelles empreses, igual, d'aquells promotors que, per exemple, van comprar un determinat sòl en un moment determinat on l'especulació ja no era tan forta i que, per tant, fer això els podria suposar un perjudici econòmic. Barcelona ho té molt estudiat, hi ha unes moratòries en funció de quan ho has fet. Per què ho hem de fer de la mà d'aquesta gent? Perquè si no, no tindrem la col·laboració. És veritat que la llei permet també la possibilitat d'expropiacions per tal d'aquell sòl que estigui massa temps inutilitzat, no? que forma part d'aquell dipòsit de sòl que està ja oblidat, que fa molt de temps que hi és, que no s'explota. És veritat, hi ha la possibilitat, tenim aquest registre de sòl no utilitzat, però també és veritat que hem d'aconseguir que sigui viable, per això ho hem de fer de forma conjunta. Els promotors privats no poden veure això com un càstig, sinó tot el contrari. Hem de pensar una cosa, ho simplificaré molt, però una de les causes del problema que tenim amb l'habitatge en general al món és que hi ha més demanda que oferta. Amb això estarem d'acord. En el moment que aconsegueixes pujar l'oferta, és l'única manera que tens de regular, entre cometes, perquè tant de bo aconseguíssim una regulació, potser a llarg termini sí, a curt termini no tant, però és l'única manera que tens d'aconseguir de baixar els preus, que tinguis més oferta. Com hem de tenir més oferta? Doncs a la mà també del sector privat, perquè és que si no és impossible, entre altres coses, perquè les administracions no tenim recursos per fer tant habitatge. Seguim en el repàs, el pla d'acció de Promusa. El pla d'acció de Promusa, nosaltres no vam donar el vot favorable al pla com a tal a nivell de previsió perquè ens semblava que anava tard i malament. Fem un recorregut històric, vull dir, tot això hauríem d'haver-ho fet ja fa molt de temps. Estem parlant d'aspirar a tenir el 5%, el 5%, vull dir, hi ha ciutats d'Europa com París o Viena, que tenen, amb el tema d'habitatge públic, són autèntics revolucionaris, i no perquè han governat allà les esquerres ni molt menys, sinó perquè és un altre concepte. En tot cas, el 5% és molt poc. El 2030 comencem a accelerar el procés, diria que és el 2026. El 2026, estem al 2019, i què farem fins llavors? La prova de que es poden fer més coses són dos promocions que hem aconseguit amb aquests nous pressupostos accelerar-ho. Per què? Doncs perquè si inverteixes més diners i tens una voluntat política es pot accelerar. Per tant, vam fer, diria que vam abstenir-nos en la planificació per considerar-la tard i malament, diria que vam donar suport o no, vam donar suport a aquest plurianual, a aquests dos anys d'inversió que nosaltres volem duplicar o com a mínim augmentar. Intentarem passar de 2 a 4 milions. Podem mirar-ho, sí, això ho concretarem quan siguem al govern, no em voldria precipitar. És a dir, el que segur que dic és que augmentarem aquests 2 milions anuals, els augmentarem, fins on ho direm en el seu moment, quan ja estiguem en el govern, i que per tant això ens permetrà accelerar, no?, a l'estil, i doncs quan se'ns pugui dir oh, això és impossible, no l'és, perquè aquestes dues promocions que hem aconseguit avançar, que en el pla d'acció 2030 era molt endavant i hem aconseguit avançar, diria que fins i tot una pot ser el 2021 ja, vol dir que es pot fer, no? Ara, clar, per fer-ho has de posar-hi diners i has de posar-hi també voluntat política. Índex de referència del preu del lloguer. Estem en el mateix. Aquí necessitarem el suport de normatives i de lleis supramunicipals, no tot ho podem fer sols, però nosaltres proposem un índex que sigui a nivell local, també, per accelerar una mica més el procés i no dependre sempre d'altres administracions. I quina aplicabilitat tindrà? Clar, perquè això, però per poder fer tot això, això sol és un brindis al sol, ho reconec, ho seria. La millor manera és trobar totes aquelles ajuts, els ajuts, promocionar el que els propietaris posin al mercat al lloguer, perquè insisteixo i torno en aquella llei bàsica del capitalisme, oferta i demanda. Si tenim més oferta aconseguirem rebaixar una mica els lloguers. Com tenim més oferta? Doncs fent el que calgui perquè els propietaris puguin posar els pisos al lloguer. Bonificacions, incentius, totes aquestes qüestions, vaja, que no ens hem inventat res, que no existeixi. Aposteu més per bonificació que per sanció o les dues coses? No, les dues coses. Les dues coses. El que ens permet la sanció ens la permet la llei, per tant, després tu pots fer a nivell més municipal, però la sanció ens la permet la llei, les bonificacions també te les permet la llei, però les concretarem a nivell municipal. És a dir, aquí del que es tracta és de tot el que es pugui fer, ho hem de fer. I està clar que fins ara no hem fet tot el que es podia fer. I a més ho hem fet tan tard que algunes coses ja no hi som a temps. Clar, nosaltres entrarem amb el dèficit que hi ha, però sí que ho podem accelerar. Per tant, més pressupost, més recursos i també, per què no, més imaginació, clar que sí.
Observatori Social de l'Habitatge. Bueno, és que no tinc paraules ni tinc hores per explicar el que ha suposat això, no? En la línia del que explicava abans, aquesta taula d'emergència. És que per què tenim un Observatori Social de l'Habitatge si no tenim dades, si no tenim res? Per què? És a dir, per què l'han fet servir? Vaja, és que no l'hem fet servir perquè ens hem reunit un cop, però estem parlant d'una de les ciutats que més expulsa persones, de la ciutat del país amb el lloguer més car, de la ciutat que és a la llista de ciutats de l'àrea metropolitana amb demanda i emergència d'habitatge social. Estem allà al top 3, Sant Cugat. Sí, sí, a vegades sembla que no. Som la ciutat de les tres ciutats que té més demanda d'emergència social. Això ens ho diuen els estàndards i ens ho diuen els organismes que analitzen la situació i el mercat de l'habitatge. I resulta que tenim un observatori social i no l'hem fet servir per res. Home, tenint en compte la taula d'emergència, es va reunir per primer cop el gener del 2019, tampoc ens sorprèn. L'altra és la taula d'emergència, que de fet, posteriorment, volíem canviar el nom, hem dit taula local d'habitatge. Sí, bueno, és que el nom no fa la cosa, o sí, però en tot cas ens perdem amb el nom, però sí, sí. Què li passa a la taula? Home, que es va reunir per primera vegada al gener del 2019. Sí, no, de cara a l'aplicabilitat... Bueno, no, fem... que la idea no és dolent, és a dir, és que ha d'existir aquesta taula. En aquesta taula hi ha administració, és a dir, govern, però també tota la part dels tècnics, no? Que és qui tenen les eines i qui tenen els mecanismes. Per tant, nosaltres subscrivim aquest model de taula, nosaltres hi serem com a govern, hi haurà alcaldia també en aquesta taula, no només qui porti habitatge, hi haurà alcaldia en aquesta taula, hi haurà l'alcaldessa en aquesta taula, tècnics de la casa, tant des dels dos àmbits que dèiem, la vessant social i la vessant urbanística, i després també la resta de forces polítiques, òbviament, perquè aquí hem de parlar de consensos, a banda de qui conformi el govern, em refereixo, i després també totes les entitats que hi treballen, però ha de ser àgil i ha de ser eficient i ha de tenir un resultat. I serveis jurídics també, és evident, serveis jurídics, perquè estem parlant ara de tots aquests casos ja de desnonaments, que per tant vol dir intermediació, i això implica tenir, diguéssim, tenir serveis jurídics, tenir funcions en aquest sentit. Hem de canviar alguna cosa a serveis socials? Bé, volem saber de què estem parlant quan parlem de serveis socials. Hi ha moltes coses que no ens podem precipitar a dir fins que no hi siguem ni ho veiem, no? Però hem de parlar d'una certa transversalitat en aquest àmbit. Per tant, mirem què tenim, si estem utilitzant tots els ajuts que tenim i fer-ho també més eficient. Segurament aquí hauríem d'incloure algunes eines que poden ajudar, com socialitzar més totes les històries compartides dels usuaris, tenir aquesta targeta ciutadana que permet accedir d'una forma molt més, si se'n permet dir, a l'anonimat i que alhora sigui més eficient, segurament facilitar més l'accés, no?, en aquests serveis socials i arribar a tothom. Un catàleg de tots els serveis socials que promou l'Ajuntament estaria bé. I finalment, sobre habitatge, vosaltres heu defensat, però també altres grups polítics, que cal repensar l'empresa pública d'habitatge. Què suposa això? Doncs l'empresa pública d'habitatge, que té un històric que necessitaríem, no una entrevista, no tres o quatre, per explicar tot el que ha passat a Promusa, podríem detallar gairebé any a any, per tant, ordenar-la, fer-la més eficient, i que faci, clar, és que a Promusa està molt de temps fent moltes altres coses, ha fet habitatge públic de compra-venda, que per nosaltres això era una paradoxa, per fi, no?, ha dit ja a principis de mandat que ja no en faria més de compra-venda, gràcies a aquest acord d'estabilitat pressupostària, va ser la nostra condició sine qua non per seure a la taula, abans de qualsevol altra mesura. Esquerra més li va dir al govern, si hem de seure per negociar un acord pressupostari, la condició sine qua non és només fer habitatge públic de lloguer, per tant, això ho volem posar damunt la taula, perquè això és una declaració d'intencions molt evident, i tot el desgavell que ha tingut Promusa durant tot aquest temps, a més aquest mandat hem tingut molts exemples, sobretot aquest final de mandat hem hagut de portar al ple una sèrie de punts per regularitzar la seva situació financera, entremig hi ha hagut una comissió d'investigació sobre alguna promoció, i entremig aquest mandat, no, però arrosseguem, a que Promusa s'ha dedicat a fer coses que no tenien res a veure amb l'habitatge durant molt de temps, no? En aquells temps en què tot semblava que totes ens ponien, però després quan va arribar la crisi de cop, doncs Promusa es va trobar ja, i ara què fem, no? I per tant, doncs nosaltres a Promusa és un dels nostres objectius, endreçar-la, establir prioritats, mirar tot el que necessitem i treballar de la mà de l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament. Restem més que han marcat
el mandat, segurament que no teniu el programa aprovat no em podràs concretar excessivament i tampoc fa falta aprofundir en cada un perquè si no no acabaríem mai l'entrevista, sí. Però són alguns temes que realment han portat debat al ple i han sigut bastant centrals. El primer són els indicis de corrupció en sentència del cas Palau i també més peticions de transparència. La màxima preocupació és, en aquell moment es va fer alguna cosa malament, és evident, què pot fer l'Ajuntament ara perquè això no torni a passar, siga qui siga qui estigui governant? Bueno, jo crec que hi ha una cosa per la qual no torni a passar, perquè amb alguns els hi passa sempre i amb alguns no ens passa mai. Bueno, això quan tens un històric de 88 anys, diguéssim que ho pots dir que és una garantia i no és passar-se, com si diguéssim, no? 88 anys és allò, no? Com tots avalem a l'experiència a la vida, doncs una experiència és aquesta. Allò que dèiem abans dels valors republicans, però que sí que hem de tenir estàndards més exigents en aquest sentit a l'hora de contractar, val? I per tant, no concreto ara, perquè hi ha temes que encara hem d'acabar de resoldre, però és evident que en el procés de contractació hem de ser molt més exigents en aquest sentit, que de fet hi ha algunes coses que ja les vam demanar en aquest mandat, altres grups, no només nosaltres, la possibilitat de ser meses de contractació, etcètera, i per tant en aquest sentit molta més transparència i molt més accés a tot allò que sigui públic, i aquí incloc fins i tot el web, no? Allò que dèiem, és que ho posem tot a l'abast de la ciutadania, és que potser posem coses que no serveixen per res i en canvi ens falten altres coses. Per tant, en el cas del nostre projecte polític, crec que com millor podem respondre a aquesta pregunta és dir la nostra experiència de 88 anys ens avalen i aquests valors republicans que dèiem, no? De la bona governança per nosaltres és una prioritat. Un altre tema clau ha estat l'augment de robatoris en peticions de més policia per part d'alguns grups polítics. Comencem per això. Hem de créixer en nombre d'agents, Sant Cugat? El que primer hem de fer és cobrir les places orgàniques que tenim en aquests moments amb la taula, que en tenim 88. Aquestes són les places que formalment hauria de tenir Sant Cugat i no tenim. Per tant, comencem per fer això, que de fet això ja hauríem d'haver-ho fet, perquè hauríem d'haver tingut sempre aquestes 88 places. No? I en tot cas valorem si hem d'anar més enllà, que nosaltres pensem que podem anar més enllà, però no només en policia perquè hi ha robatoris, sinó que altres models de seguretat, modernitzar la seguretat, policia de barri, policia verda, més dones, per tant, augmentarem el nombre de policia. No posem una xifra perquè sí, sinó que el concepte, no? Per què? Per fer què? Doncs per totes aquestes raons que hem dit, sí. També es pot aconseguir ser molt més eficient, dedicant tot el personal a ser al carrer i no fent tasques administratives. Hem d'aconseguir aquest equilibri, però en tot cas el que hem de fer també feina i treball a nivell de prevenció, utilitzant també tota la tecnologia, no? que se'ns permet tenir avui en dia, càmeres, lectores de matrícules, en canvi deixar de tenir aquestes càmeres dels nuclis de la ciutat que no serveixen per res, que no responen a cap necessitat, no? Actual, i que en canvi, per entendre'ns, ocupen lloc allà en els monitors, no? I per tant tenir aquestes càmeres que nosaltres ja vam proposar de lector de matrícules de barri, posant una app al servei de la ciutadania per tenir aquest contacte directe amb la policia, i després fer polítiques de model de ciutat que també ajudin en aquest sentit, no? Quan parlàvem de cohesió dels barris, de descentralitzacions, de generar més serveis desconcentrats per tal que hi hagi més vida, més llum, fomentar el comerç de proximitat perquè els carrers tinguin més llum i més persones. Hi ha moltes maneres de garantir la seguretat. Per tant, necessitem tenir policies per garantir la seguretat, però també tenim altres mecanismes i els farem servir tots alhora. Això de canviar el model urbanístic, que realment té efectes, és cert, realment en barris com la Floresta, Mirasol, el propi Vall d'Oreix, és molt difícil. És molt difícil, certament, sí, és molt difícil, i per tant no anirem a dir que farem una cosa que no podem fer perquè tenim aquest model horitzontal de ciutat, però sí, per exemple, es poden fer rutes il·luminades per més seguretat, i això també és allò que expliquem tants cops de l'urbanisme en perspectiva de gènere, no? també per un tema de seguretat. Però com que tu et referies concretament als robatoris, hi ha una feina molt de prevenció i hi ha una feina també de patrullatge. És evident que si no tenim gent que està al carrer, policia que pugui, no, a vegades també desincentivar les raons que tinguin els lladres per robar, doncs no anirem enlloc. Per això diem nosaltres que hem de tenir com a mínim la policia que ens pertoca a nivell de places, i hem de buscar altres alternatives. De fet, nosaltres hem fet propostes en aquest mandat. Vam posar damunt la taula un pla director de seguretat que parlava de tot això del que estem dient, un pla director de seguretat que no es va aprovar en el ple. Per tant, nosaltres ja hem posat damunt la taula que la seguretat, per nosaltres, amb totes aquestes vessants que deia, és una prioritat.
Un altre gran tema de mandat està la mobilitat, perquè hem tingut implementació d'àrea verda, també àrea vermella, nous carrils bici. A més, ara se'ns acaba el contracte de l'autobús urbà, és a dir, tenim un pack important sí. Que també entra de ple en el mandat següent. Quina és la línia, diem, d'actuació general, concretament sí. Cada cosa, d'Esquerra en quant a mobilitat? Bé, fas bé de dir general, perquè realment crec que la mobilitat és de les coses més importants que hem de resoldre. Però començaré dient, si volem resoldre els temes de mobilitat, comencem a mirar a mig i llarg termini. Perquè si l'única cosa que fem és resoldre els temes de mobilitat d'avui per demà, no resoldrem els problemes de mobilitat que té aquesta ciutat. De fet, si haguéssim fet aquest exercici fa un temps, tindríem menys problemes de mobilitat. I això em refereixo a tenir un pla de mobilitat que no s'ha complert de res. Per tant, comencem per aquí, no? Per planificar i per complir el que planifiquem. En tot cas, la implementació de les àrees verda i vermella, doncs la valoro més que positivament. Aquest és un dels nostres acords de pressupostos des del 2016, que finalment hem fet realitat ara fa 4 dies amb la instal·lació de l'àrea vermella davant del cap de la mina, que per tant és allò d'aparcament limitat però gratuït, perquè per tot això era molt important. I a més crec que aquesta implementació d'aquestes zones ha estat molt ben rebut per la ciutadania, no els primers 15 dies, però sí després, lògic, com passa. Hem dit que això ho hem d'ajustar, però creiem que el model va per aquí. Volem una ciutat ciclable, sí, però també volem una ciutat que respongui, que pugui plantejar altres alternatives a la utilització del cotxe, que aquest és el gran objectiu. Si no reduïm l'ús del cotxe per la ciutat, no ens en sortirem. Com reduïm l'ús del cotxe? Amb carrils bici només no, hi ha altres alternatives. Per tant, hem de posar tots els mecanismes damunt la taula per aconseguir que aquesta mobilitat sigui més fluida i més sostenible. Una ciutat com la nostra, amb una ciutadania majoritàriament preocupada pel medi ambient, estem convençuts que hi treballarem de la mà de la majoria de la gent per trobar aquestes alternatives. Hem d'acostar els serveis a la gent perquè el cotxe sigui indispensable, com està sent ara en molts casos, i sobretot intentar no fer experiments amb gasosa, no? Perquè creiem que aquest govern, doncs, en la seva inèrcia durant aquests 4 anys de fer coses abansegades, doncs en temes de mobilitat, ha perjudicat moltíssim la ciutadania de Sant Cugat, que en aquests moments la tenim molt espantada amb aquest tema. Quin seria un exemple d'experiment? A l'hipòdrom, no? I això per què ho explico? Perquè si nosaltres, com a govern, què és el que farem? Li diríem a la ciutadania, treballem-ho plegats, no fem coses que esverin a la gent, al contrari. Fem coses que li puguem demostrar a la gent que podem reduir el cotxe sense complicar-los la vida, al seu dia a dia. En aquests moments la ciutat que tenim és la que tenim i per tant hi ha llocs que impliquen necessàriament utilitzar el cotxe. Aleshores el que hem de fer és començar per buscar alternatives abans de dir per què no passen els cotxes. No? Com s'implica la ciutadania en això? Doncs la ciutadania s'implica amb el que deia, apel·lar a aquesta responsabilitat també. Quan parlem de ciutat sostenible, la mobilitat i el medi ambient van absolutament lligats, no? De la mà, i per tant aquesta és una manera. Tenim persones que ja estan, per exemple, ara amb aquesta nova normativa que tenim de les plaques solars, ara m'he trobat justament venint cap aquí un veí que m'ha dit vinc a demanar informació pel tema de les plaques solars perquè ja fa molt de temps que ho vull fer, no? Per un tema de sostenibilitat energètica. Per tant, tenim persones que estan preocupades per això, tenim molts usuaris de la bici, no només la bici, jo crec que ara ja estem en un moment que podem dir que hi ha més coses a banda de la bicicleta, tots aquests artilugis diversos, no? Que hi ha, que funcionen per la ciutat, també apel·lar al cotxe elèctric, que a més són cotxes més reduïts, més petits, i que per tant facilitarien això. De la mà de la ciutadania és anar-ho fent poc a poc amb una visió de pla, que deia a mig o llarg termini, no? Una ciutat com la nostra, que creix d'una manera molt exponencial, no? I molt, molt, molt seguit, amb un model molt horitzontal, el problema de la mobilitat que té tota l'àrea metropolitana, però nosaltres encara el tenim més. I després també fer-ho a nivell d'àrea metropolitana. Hem d'aconseguir continuïtat en els carrils bici, hem d'aconseguir aquestes infraestructures, perquè la mobilitat no només és de dintre, és de dins cap a fora, no? Per tant, hem de donar sortida a aquestes infraestructures. Hem d'aprofitar les 7 estacions que tenim a Sant Cugat en aquests moments. Per tant, això vol dir que potser podem aconseguir entrades més des de l'autopista, no només una, sinó més sovint, per tal d'aconseguir una altra ronda, potser tenim una ronda, doncs potser podem aconseguir que el trànsit vagi per fora. Hem de trobar la manera, només faltaria. S'ha de canviar alguna cosa del model cultural que té Sant Cugat? Mira, Sant Cugat, que és una ciutat moderna i capdavantera i que nosaltres volem que continuï sent una ciutat moderna i capdavantera i referent en molts àmbits, també en el cultural, i per exemple ho som amb el Teatre Auditori, no? Que és un model referent, no? Que tantes persones venen a utilitzar el Teatre Auditori, per
perquè nosaltres també volem que Sant Cugat sigui la ciutat que tingui la unió per les entitats que, no, que estan treballant, o també volem que sigui la ciutat d'aquestes entitats de cultura popular i tradicional que tinguin un espai per poder treballar. Per tant, ha de ser compatible una cosa amb l'altra, i sembla que fins ara se'ns ha venut com si no fos compatible. Som un referent, volem continuar sent un referent en moltíssimes coses, també cultural, però volem ser un referent també per les entitats i per les persones que es dediquen, tantíssimes persones, a la cultura a Sant Cugat. De fet, diem que som una ciutat d'artistes, no? Doncs escolta, demostrem-ho i apostem-hi i creiem-hi també. Un altre dels temes que hem tingut durant el mandat ha sigut la reivindicació de la plataforma de pensionistes. Evidentment, l'Ajuntament no té competència en pensions, però sí que tenen un llistat de reivindicacions locals. Les feu pròpies? Sí, les fem pròpies, ja els hi hem comunicat, i de fet sí que hi ha qüestions locals que ajuden, perquè a vegades els pensionistes són molt coneixedors de quines són les competències de l'Ajuntament, perquè són la reivindicació des de fa molt de temps, que es reuneixen cada dilluns i parlen amb tots nosaltres, aquesta oficina del pensionista per acostar, no, totes aquestes coses que sí que pot ajudar l'Ajuntament a nivell d'ajuts, etc. Però després jo crec que encara que no tinguem competència, i això ho hem dit moltes vegades nosaltres en el ple i quan se'ns ha demanat, és responsabilitat també nostra, doncs, d'anar a interpel·lar a les administracions que sí que tenen competència. Vull dir, no n'hi ha prou. És a dir, fem el que puguem nosaltres, però també hem d'interpel·lar. En aquest cas, el govern espanyol serà el Congrés dels Diputats, perquè és competència bàsicament estatal, i nosaltres això ho hem demostrat, perquè ja hem donat durant aquest temps guerra en el tema de les pensions, no? De tot el que és la seva revalorització en l'IPC, etc., i ho continuarem fent fins a aconseguir-ho. Coneixes les 15 mesures que ha preparat la xarxa Economia Solidària per al foment de l'economia social i solidària als municipis? No. D'acord, hi ha una mesura concreta que crec que és especialment interessant per a Sant Cugat, perquè parla que serveis bàsics, com és l'aigua, i per això crec que és interessant per a Sant Cugat, han de ser de gestió pública i amb participació comunitària. Això ho compartiu? Bé, de fet, el tema de l'aigua, com el tema d'alguna altra concessió, aprofitant que estem ja a la frontera de que estan a punt d'acabar aquestes concessions, de fet, no és estrany perquè portem aquest mandat parlant-ne, nosaltres hem comentat sempre, bueno, ens hem posicionat i ho portem en el programa, de l'estudi de municipalitzar tota aquesta sèrie de serveis essencials. La manera de fer-ho també dependrà dels estudis que hauria de fer l'Ajuntament per donar-nos les dades necessàries per poder-ho fer, perquè evidentment municipalitzar els serveis vol dir que com a mínim siguin igual d'eficients que ho són ara, no? Perquè si no a la ciutadania no li podem explicar. I per tant ens falten aquestes dades, però per part nostra és obvi. També és possible que per un tema d'economia d'escala a l'Ajuntament li acabi sortint més car fer-ho propi que no externalitzar-ho. Bueno, això no vol dir no és una raó per no fer-ho. Alerta, eh? L'administració pública no és una empresa que necessiti guanyar, tenir beneficis, sinó que ha de donar serveis, ha de ser sostenible, bàsicament, perquè si no, no els podem donar, no? Però no podem parlar amb els paràmetres d'una empresa privada. El que segur que no estem d'acord és que les empreses privades tinguin beneficis a costa de serveis públics. Ara, ho hem de fer eficient. Això no vol dir no només des del punt de vista econòmic, sinó des del punt de vista de l'eficiència entesa a un bon servei de qualitat a l'usuari. Això, com a mínim, això ho hem de fer. Després, l'eficiència econòmica hem de valorar-ho, però insisteixo, no hem estat capaços en aquests anys d'aconseguir tota aquesta informació per validar-ho, però en tot cas nosaltres ho portem al programa i és un objectiu. De fet, una de les nostres prioritats quan siguem en el govern, quan comencem a governar aquesta ciutat, allò que tots els partits fem de prioritats, una d'aquestes prioritats és, sense cap mena de dubte, mira com està l'estat de totes aquestes concessions que tenim pendents, per tal de començar a treballar-hi i que en el proper mandat ja puguem prendre decisions en aquest sentit. La nostra prioritat en aquest mandat és recuperar allò que durant aquests darrers mesos, sobretot, s'ha deixat de fer per part del govern de la ciutat. Per tant, mereix aquesta ciutadania, la ciutadania de Sant Cugat i aquesta ciutat mereix una gestió molt més competent, eficient i molt millor de la que estem tenint en aquests 9 mesos, i per tant aquesta és una prioritat nostra. Durant tota l'entrevista hem parlat en base a uns eixos que sí que heu fet públics, però no tenim concretament el programa, quan el tindrem. El programa s'aprova per assemblea, es porta en assemblea, perquè ara estem en fase d'esmenes, nosaltres l'aprovem a través d'una assemblea el dia 6, per tant, crec que us arribarà la convocatòria en breu, el 8 de... Si no passa res, m'agradaria posar això perquè ens quedem de bòlit, però el 8 de maig farem la presentació del programa. És assemblea d'Esquerra, assemblea de Més també, o les dues juntes? Sí, clar, la coalició és Esquerra Més, ho treballem tot plegats. Doncs molt bé, Mireia, moltes gràcies. No, gràcies a vosaltres, gràcies.